Soc Martí Boada, doctor en Ciències Ambientals, geògraf, naturalista, he treballat en molts llocs del planeta. Això és Serra de Collserola. El paisatge és un paisatge que guanya valor atès que està dintre de l'àrea metropolitana i té, sobretot com a característica principal, que hi ha uns boscos mediterranis relativament ben conservats, té una biodiversitat molt alta, molt elevada, amb espècies molt rellevants. Hi ha uns prats aquí a Collserola d'alballatge, que és una gramínia sabanoide, que el trobaríem a la sabana africana. A Collserola hi ha algun prat d'aquests d'alballatge on hi ha alguns ortòpters, és a dir, com llagostes, diguem-ne, i grills, que són molt específics d'aquest hàbitat. Després, remarcablement, hi ha uns rapinyaires que són indicadors de molta qualitat. Qualsevol organisme viu, no tan sols els humans, tenim un cicle, que és que, efectivament, naixem, desenvolupem el nostre cicle vital i aleshores iniciem ja la fase de declivi i finalment passem a la necrosfera, que és molt important, la necrosfera. La necrosfera és aquest material, que serà, mira, aquesta està necrosada, aquesta fulla de roure martinenc, i per tant això serà, d'aquí 2 o 3 mesos, serà el nutrient bàsic, sodi, potassi, calci, etc., que enriquiran el sòl, el terra, i que això possibilitarà que quan caiguin les aglans trobin efectivament la capacitat de germinar. I ell mateix, el propi arbre mare, també capturarà aquests nutrients que seran molt importants pel seu funcionament. I a nivell humà, doncs, el cicle de vida, acabem a la necrosfera, i que en la biosfera global, és a dir, tot el que és la coberta vegetal i animal que hi ha en el planeta, la necrosfera és una franja molt prima, però que és molt important, és clau perquè es desenvolupi el cicle de la vida, és clau. I hauríem d'entrar sempre d'una manera respectuosa, reverent, inequívocament reverent, és a dir, és com quan entrem en una església o una catedral, siguem o no siguem creients, que immediatament baixem la vela. Sentir-nos això, en el bosc temple, en el paisatge temple. Fins i tot hasta el vestuari. Portar colors, diguem-ne, o no color, el blanc més pur, el nival, espanta, diguem-ne. Per tant, hem d'anar amb colors discrets, els colors de la natura. I després els perfums. Al tanto, entrar en aquests llocs amb aquestes colònies, amb aquests detergents tan olorosos, amb aquests perfums d'ai, papeta, que t'empaito, aquestes coses tan extremes, que això, penseu que hi ha mamífers que tenen una capacitat olfactiva 10 vegades superior a la nostra, com són el toixó, la fagina. Quan tu entres en un bosc d'aquí a Collserola, hi ha un ocell, n'hi ha més d'un, però un ocell que fa la funció d'alarmar, que és el gaig, que és fa un... Popularment s'interpreta que diu són aquí, i a partir d'aquest moment els altres vertebrats ja s'amaguen. En el tema del medi, això és un laboratori on podem aprendre constantment. Més enllà de l'interès botànic, hi ha una química de l'arbre. Un arbre d'aquests produeix més d'alguns centenars de productes químics. Hi ha una física, hi ha una cosmovisió, hi ha fins i tot una dimensió de salut en els arbres. Les substàncies que produeix aquest roure o aquest pi blanc que tinc aquí darrere mateix quedarien parats al llarg del dia, la quantitat d'elements que va produint i genera un ambient, una macrobiota, que nosaltres quan hi passegem entra a dintre la microbiota, a l'interior, i incideix en el nostre funcionament. És un món d'aprenentatges continus. L'entorn urbà, sens dubte, té components positius. Una ciutat forneix quantitat de serveis i d'equipaments indispensables per a la societat, diguem-ne, no? Però, en canvi, metabòlicament, 24 hores la ciutat li talles els que són els serveis bàsics, l'aigua, l'electricitat, els aliments, la proteïna, la farina, etc., el sistema és totalment vulnerable. Per tant, és un gegant que té els peus de fang en aquest sentit. El que produeix és un analfabetisme respecte al coneixement del medi. És a dir, un ciutadà o una ciutadana urbana, sovint et pots trobar
que ja no coneixi la farigola, no? Llavors, sí que s'ha vist que en les sortides de cap de setmana, lògiques i legítimes, hi ha una poca comprensió cap al medi i, per exemple, hi ha visions que s'esveren davant d'un pagès que està llaurant, davant d'un pastor que està engegant les ovelles, o una pastora, o algú que està gestionant un bosc. I llavors, a la cultura urbana del segle XXI s'ha instal·lat la idea que l'ideal és que no es toqui un bosc. Si hi ha un paisatge com el nostre Mediterrani, que ha estat multisecularment humanitzat, si tu retires l'activitat humana, aquest paisatge perd. Si, per exemple, si desapareixen el sector primari, s'abandonen les pastures i els conreus, el bosc va avançant i la biodiversitat es va reduint. Per tant, si tenim espais oberts amb conreus, amb pastures, alternats amb boscos, la biodiversitat millora d'una manera realment molt considerable. El concepte de sostenibilitat és un concepte que s'ha posat molt de moda perquè hi ha un imperatiu, hi ha una situació de crisi ambiental que no té precedents històrics i efectivament vol dir que hem de canviar les coses. La sostenibilitat és una formulació transversal que afecta a totes les disciplines. No és un tema ni dels biòlegs, ni dels ecòlegs, ni dels geògrafs. És un tema de formular noves economies, noves energies, etc. La societat és el que practicaven les nostres àvies. Elles sabien que si volien tenir ous, en el sentit alimentari del terme, no havien de posar mai la gallina a la cassola. Clar, a la postmodernitat, nosaltres hi fotem la gallina, hi posem el gall, si va distret, i ja està el pal travesser de la galliner. O sigui, clar, ens carreguem el capital, és a dir, estirem més el braç que la màniga. És a dir, tendim a explotar el mar i alguns recursos naturals molt més enllà del que és la capacitat de regeneració o de recàrrega del sistema. Aquesta és una anomalia molt gran. A l'hora de buscar alternatives, efectivament, alternatives vol dir canviar també les formes d'economia, les formes d'activitats productives, les formes de mobilitat, les formes d'alimentació, és a dir, hi ha una dimensió social inequívoca. És a dir, quan separem la natura per un costat i la cultura per un altre, això fins i tot és una mica, per mi, ideològicament preocupant. El planeta, ni que volguéssim, no ens el carregaríem. Això fins i tot és arrogant. El que sí estem fent ja, estem modificant les condicions del planeta de tal manera que els que estan en perill les condicions pels humans. Què podem fer? En principi, ens ho hem de creure. Hem de creure que és un moment d'una crisi ambiental i civilitzatòria que no té precedents històrics. No ens hem d'espantar. Sabem que si ens espantem hi ha un efecte kriptonita, els humans perdem la capacitat de reaccionar. Ens hem de capacitar, hem de formar-nos per entendre la conjuntura que estem visquent i canviar hàbits, hem de canviar hàbits alimentaris, amb les formes de relació, amb les formes de consum, és urgent. I després l'altra cosa també molt important, no hem de perdre la capacitat crítica. La capacitat social crítica és molt important. Una crítica solvent i contrastada ens ha d'ajudar, com ha passat sempre amb la societat. Hem superat les etapes d'esclavisme, les etapes de feudalisme, les variables socials més injustes les hem pogut superar amb lluita social i amb aquesta capacitat realment reivindicativa i de canvi. L'esperança en aquest sentit és com la pastanaga davant del conill, diguem-ne, no? No l'hem de perdre, encara que sigui com una estratègia per lluitar, sobretot pensant no en nosaltres tan sols, sinó amb els nostres fills i amb la gent que ve darrere, no? Quan Nacions Unides em va donar el Premi Mundial de Medi Ambient, això d'una altra manera ens ho va dir Nelson Mandela, poca broma. Ens va dir, no oblideu mai que la gran causa de lluita de l'humanitat, de futur, és la lluita pel medi ambient. El medi ambient és una cosa de quatre floretes i 4 ossos panda. Hem de subvertir el model polític, social, energètic, etc. Per tant, té un component realment de canvi molt important.